Tant jugar bé per seguir generant joc, que això fa que ens faci molt poques ocasions, i tard o hora ens desbloquejarem, i aconseguirem, doncs, això, fer els gols que per arribar als minuts finals amb més tranquil·litat. I et volia demanar pels dos fitxatges nous d'aquest any, que tinc la sensació és que arriben a final de temporada creixent, que són Mascherano i Adriano, que cada cop ho interpreten tot millor, que aquest sembla el partit d'aquí. Sí, han fet un partit fantàstic, igual que en Gavi. I en aquest sentit estem... Perquè durant l'any hi ha molts contratemps, hi ha baixes formes, hi ha lesions, i que ens puguin ajudar com ho fan ens ajuda molt, molt en tots els sentits. Hola, bona nit. Deies ara que arribaria un moment que es desbloquejarien. El fet de fallar tantes ocasions és una qüestió mental? No, no, en el sentit que han fet molts gols, han generat molt gol durant tot l'any i ens seguiran marcant. Simplement, doncs, els que més hi pateixen i ho volen fer són ells. Per posar tot això hem de generar el joc, que és el que tant a Sevilla com el dia de l'Arsenal, com en general tots els partits ho fem. Simplement quan durant l'any fèiem, doncs, això, 4 o 5 gols, és perquè simplement els fèiem, i ara, doncs, no els fem, però el moment clau de la temporada que arriba ara ja els farem. I després de la setmana que heu passat, avui et donaves per satisfet amb simplement sumar els 3 punts, és a dir, amb patiment o fora, però... Va, ha sigut una setmana molt llarga, que ha passat moltes coses, mai saps com respondrem, però hem respost molt bé, hem jugat molt, molt bé. Ens ha faltat això, tancar el partit amb una mica més de tranquil·litat, perquè el 2-0 ja se sap, sempre el 2-1 t'obre el partit, i això és el que ha passat, però hem generat... Tenia la sensació de veure com reaccionaríem una setmana així, i no hi ha hagut ni apatia, perquè mai n'hi ha, ni mal joc, perquè no hi ha sigut. Hem generat, insisteixo, i ja hem tingut una ocasió en la primera part, que el Víctor ha tret amb els peus, i hem tingut la del gol, i poca cosa més. Nosaltres hem generat això per no haver arribat al final, però hem de persistir amb l'idea del joc, de seguir amb aquesta dinàmica. Hola, Pep, Albert Imós, bona nit. Ha hagut una jugada a la segona meitat on Víctor Sánchez cau a terra, una falta d'Adriano que no assenyala l'àrbitre, se't gira Mitchell. Et pregunta així, tu fas que no amb el cap, era pel temps, suposo que no, l'arbitratge no? No, era un sac de banda que era a favor d'ells, em sembla, ha semblat a mi. I ell reclamava això i em sembla que tenia raó. Ignasi Trapero. Què tal, Pep? Bona nit. Un parell de qüestions respecte al tema de Bojan. 6 dies, 2 gols que han donat o han acabat suposant 4 punts. Suposo que per ell, no sé si l'estàs veient més animat en aquest sentit, gràcies a aquest gol. No, per suposat que sí. Li pido el gol, més enllà que ha jugat bé, és el seu perfil dretà, no és tan còmode com el de l'esquerra, però seguint que amb les diagonals que pot fer els passes de l'Andrés, els passes del Xavi els podia aprofitar, i porta 2 dies 2 gols i està molt bé això. I d'altra banda, sou l'equip que de sobres, crec jo, a la primera divisió, trepitgeu més l'àrea rival. Només el Llevant i el Maria, amb un penal a favor, estan pitjor que vosaltres en aquest sentit. Una estadística una mica estranya, no? Que sigueu el tercer equip que menys penals li xiulen a favor quan sou els que més trepitgeu l'àrea. Més mèrit té el que fem. Hola, Pep, una que m'ha quedat. Les estira les orelles a Xavi per aquesta targeta que farà que no jugui contra el Villarreal. Cinquena targeta, una evitable, potser. No ho sé, però és part del joc. El Xavi de 5 targetes, 3 o 4 superpotestà, 3 del mateix àrbitre. Normalment el Xavi ja sabem que és un jugador molt net, no dona patada a ningú, però descansarà a Villarreal i arribarà net pels pocs 8 partits. Marçal. Tinc dues preguntes. La primera, precisament et volia preguntar per això de les targetes, si ets partidari de provocar alguna targeta, tenint en compte que el Messi, per exemple, està a una de la suspensió i s'apropa al Bernabéu. Ells ja saben les targetes que tenen en funció dels partits. En principi encara no n'hem parlat. Que s'oblidin i que juguin i que les coses en naturalitat es facin. I deies, després de tota la setmana, tot el que s'ha comentat, que l'equip volies que respongués sobre el terreny de joc parlant. Ho ha fet? Per suposat.
Sí, sí, si el resultat hagués sigut més ampli no hagués sigut una sorpresa. Sempre et quedes amb la sensació final d'ai, ai, que sempre passa, una mica va passar amb l'Arsenal amb algun dia més, dia llevant, recordo, però la producció de joc i de gol d'ocasions ha sigut també un altre cop més gran, molt alta, i això és el que ens hem de quedar. A un moment clau de la temporada els ficarem. Hola, Marc. Hola, Pep. Soc Marc Hernández, del diari Gol. M'agradaria preguntar-te sobre el canvi de perfil de Bojan per Villa. El Sevilla va jugar Villa a la dreta i Bojan a l'esquerra. Avui ho han fet al revés. I la segona pregunta, com valores l'actuació de Milito avui? De Milito? Bé, no ha tingut cap errada. Ha estat molt atent, ens ha ajudat a les pressions de les intermitges. Ha tingut una molt bona sortida de pilota. Ha estat molt atent. I els dos, tant el David com el Bojan, poden jugar els dos perfils, tant un com l'altre. Quan el juga un a la dreta pot jugar una mica més centrat, però els dos han atacat bé. Hablando de sus partidos. Ha descubierto la agencia EFE. T'han preguntat sobre dos fitxatges d'aquesta temporada, Mascherano, Adriano. Hi ha un tercer fitxatge, el de Felai, que sembla que no està entrant en els teus plans o està tenint una presència potser més testimonial en l'equip. A què es deu això? Creus que pot ser un jugador que evolucioni en propers partits o és que li falta alguna cosa? Bé, arribem en novembre-desembre i en desembre sempre és més fàcil donar-li temps, jutgem-lo a través de molts més minuts, però quan juga, juga bé, s'associa bé. El que passa és que és el Futbol Club Barcelona i a vegades juguen jugadors de molt nivell, amb 8 campions del món, i a vegades entrada mai és senzill, però quan ho fa s'associa bé i juga bé.